Doncs aquest és el segon any que fem el Festival Llamp. El Festival Llamp pretén donar molt contingut artístic i també comunitari a la Festa Major d'hivern, en la que ens trobem ara mateix, i es tracta d'una proposta d'art llumínica, és a dir, amb la base de la llum, aprofitant que a l'hivern tenim moltes hores de nit. Tenim una proposta molt interessant perquè de les 6 propostes artístiques, 2 són comunitàries, estan fetes per gent de Viladecans, fetes amb una col·laboració de gent gran amb gent jove. Creiem en aquestes col·laboracions comunitàries perquè des de la comunitat també fem la ciutat molt forta, i això, com a proposta artística, la creiem molt interessant. És com representació de lo que és l'esfera pública, no? Aleshores, diguéssim que la mateixa peça està demanant de la veu de la gent. Pues me ha parecido muy interesante, sobre todo este que tenemos aquí detrás, la verdad es que muy interesante, me ha gustado mucho. Don't leave me.